La volta al món a peu, dia 226. Ja em puc donar pressa perquè els mosquits, els tenia ja fora de la tenda esperant que sortís. Doncs sí, em dono pressa. Per cert, aquesta nit hi ha hagut un animal que ha vingut. Sí. He escoltat un soroll, surto i sí, l'he vist. No sé què era, si un gos o un gat. Estàvem al frontal però no il·luminava prou. I estava intentant menjar el que tenia sobre la taula aquesta aquí, que hi havia com unes taules. El menjar que havien deixat els casacs, llavors, ha fugit com m'ha vist, l'he hagut de recollir i posar penjat d'un arbre. I llavors ja està. Molt bé, som-hi. Ja en zona de cases, les 8 i pico. Per cert, aquesta nit ha funcionat això de posar-se sota l'arbre, perquè estava la tenda seca, mira un gos, però porta tancada, important. Doncs estava la tenda ben seca. L'únic que se m'havia cagat, se m'ha cagat algun animal a la tenda. Sí, algun pardal o algun ocell així petit. Caminant per la Geòrgia rural, ara ja sortint de la carretera i per camins més així, sense asfaltar. I veig que totes les finques tenen les portes tancades, tu. Perfecte, m'encanta. Una imatge que a Catalunya seria impossible de veure. Porcs pel carrer. Porcs de la raça del porc de granja. A Catalunya mai els veiem perquè pel temes de la pesta porcina i aquesta història sempre han d'estar tancats en granges i tal. Avui ha de ploure, però ja sabem que això, no sé, mai se sap. Espero que no plogui. Si se'n recordeu, intento visitar un cementiri de cada país que vaig. N'he vist bastants, però aquest és dels més grans. Hi ha gent que està a la casa del davant, per això vaig una mica en silenci. Llavors, tenim aquí un cementiri ortodox cristià. Faig èmfasi en això perquè alguns comentaris m'ha dit que hi ha un tant per cent d'aquesta regió de Geòrgia que són musulmans, en aquest cas no. Aquí són catòlics. I bé, el primer que crida l'atenció és que les tombes són grans. Clar, aquí hi ha espai de sobres. Geòrgia és un territori que no és tan gran, però viu poca gent. Vull dir, no són gaire gent. I el que he vist que més crida l'atenció, a part d'això, és el fet de que totes les tombes tenen una espècie de foto de la persona morta. No és una foto, és una espècie de gravat, no? Molt curiós. Molt curiós. En aquest cementiri estic veient que no seria el més maco del món, però tu. Així us feu una idea. És bastant diferent que la resta que hem vist, vull dir, més aviat tipus... No sé si aquesta espècie de banyeres, no? I tal. Algunes flors, no gaires. Doncs mira, això és un cementiri de Geòrgia. Bé, ara estem parlant aquí 10 minuts amb Radio Flashback, que tenia cobertura. Veieu el trípode? Doncs jo tampoc, estic amb la mà. M'he tornat a deixar el trípode. Però aquesta vegada fa mal, Perquè si me l'he deixat al banc, que jo crec que sí, perquè no se m'ha caigut, és a 2 quilòmetres d'aquí. Dos quilòmetres anar, 2 quilòmetres tornar, són 4 quilòmetres. Això és demolidor, És demolidor perquè, a veure, em queden uns... els gossos, tu. Em queden uns 80 quilòmetres, 77 quilòmetres fins a Kutaisi. Volia arribar demà, hagués hagut de fer 2 dies, allò de 40 o 40 i pico, i amb aquests 4 quilòmetres extra em destrossa una mica
Ja sabeu, bueno, ja us ho podeu imaginar, em destrossa una mica el calendari. Suposant que hi és el trípode, però... Bueno, aquí és el banc. A veure si està allà. Veig un gos. No veig el trípode. No el veig, No el veig. No el veig. Buah, tràgic, Vaig a buscar que no se m'hagi caigut, però... Espera, estic pensant que no l'has ficat a la motxilla sense donar-me en compte. No. He preguntat també al supermercat. Tràgic. Bueno, seguir caminant, això està clar. Però ara he de pensar com el substitueixo. És el pitjor que em poden fer. Quin greu. Doncs estava aquí encara fent el dol del trípode i gestionant com enviar-me el nou trípode. M'he trobat uns nois que parlen anglès molt simpàtic. Hello, your name? Kocha? Touch? Andrea. And you said that you like Messi, right? Yes. And not Ronaldo? No. Why? Ronaldo is loser. Good. M'ha destruït, M'ha destruït mentalment, lo del trípode. M'ha destruït mentalment. Us solucionaré al final, però dubto que sigui el mateix model. Ja us ho vaig dir, que la part de dalt i la part de baix era diferent. La part de dalt no crec que hi hagi cap problema. La part de baix és que no està enlloc disponible. Sé que molts sempre us oferiu ajudar, ostres, Enric, jo t'ajudo, tal. No cal que us oferiu, ja ho tinc tot ben controlat i no hi ha possibilitat, però bueno, crec que puc aconseguir un model que sigui similar i a veure si... Clar, és que si no ho proves no saps si funciona bé, I me'l fan arribar aviat, espero. Ja veurem, és que clar, és que el problema, a part de comprar les coses i que no estigui en stock, el que sigui, el problema és que a mi fer-me enviar coses, fer-me arribar coses, és molt complicat, perquè estic en moviment, no tinc un lloc fixe, aquí no hi ha Amazon, a Geòrgia, no hi ha, bueno, llocs de recollida, doncs depèn, per algunes coses sí, per algunes coses no, i enviar-me coses d'estrangers lent, has de fer declaracions de... Per això, de valors, has de pagar aduanes, moltes històries, són moltes històries. Però bueno, en fi, no sé, és igual. Aquests 2 dies que venen ara segur que seran jo agafant el mòbil així, ja no faré aquests pànols d'allò caminant endavant perquè no tinc trípode, i a partir d'aquí ja veurem. Val, per si no n'hi havia prou, comença a ploure. No plou. Mireu això que maco. Juraria que tot això són plantacions de te. De xai, de te. Gairebé les 5, 28 quilòmetres. Bueno, en realitat has de restar-li 4, perquè he fet 2 d'anar i 2 de tornar, per tant porto només 24 quilòmetres. No és gaire, però bueno, avui podem arribar als 40 i pocs si no paro gaire. A part del cabreig i lo de mal humor que m'ha posat lo del trípode, no és mal dia, perquè estic caminant per llocs, mira, molt verds, fa caloreta, però no gaire, el sol ens tapa, els núvols em tapen del sol i per carreteres i camins secundaris, ara és asfaltat, però abans no estava asfaltat, on no passa gairebé cap cotxe, tu. Avui és el típic dia de relax. Després de passar uns dies per les muntanyes així més intensos, avui és el dia típic de relax i seria perfecte, si no fos perquè... ja sabeu, d'acord. Ho he intentat solucionar i, bueno,
he comprat un parell de coses que no són iguals, però en teoria són molt similars i bueno, m'ho faran arribar, sí, el Daniel Raya, que és un crac, que és el de les samarretes, doncs m'ho farà arribar a Tbilisi i tal. Les samarretes no ho dic gaire, ho hauria de dir més. Podeu comprar la samarreta del món a peu a la botiga del món a peu. Ho teniu a la descripció. I d'aquí poc tenim la de dona. Ja està a punt de sortir del forn. Ha costat, però gairebé ho tenim. I un avís que si dubteu entre una talla o altra, si dubteu entre la M o la L, per dir alguna cosa, agafeu sempre la més gran. Això pel que m'han dit la gent. Les talles estan a la botiga, allà tens el tallatge, però bueno, hi ha gent que no s'ho mira i agafa la talla que té. Bueno, doncs, si dubtes entre una i altra, sempre agafa la més gran. I un altre motiu pel que no és un mal dia, o no hauria de ser-ho, és perquè avui és el meu sant. Sant Enric, 13 de juliol. Mai sé si és el 13 o el 15. Doncs resulta que és el 13 perquè diverses persones m'han felicitat i m'he donat per enterat. No ho celebro massa, evidentment. Bueno, ja sabeu, és una cosa més de gent gran, no? La meva iaia ho celebrava molt, això. Enric, nom de rei, no? Bueno, això és sempre el que em deia ma mare, i sí, és bastant nom de rei. A vegades em diuen Eric, em confonen molt per Eric, no m'agrada, però, bueno, s'entén. Després també a l'estranger, suposo que tots els que sou catalans, doncs la majoria no saben pronunciar el vostre nom, en el meu cas és igual, em diuen Hendrik a la majoria de llocs. En alemany hi ha un nom que es diu Hendrik, llavors amb DR, Hendrik, llavors molta gent en diu així, o Henry, o no sé, Henry, i després hi ha el típic que en diu Enrique. No, Enrique no, Enric. Molt bé, ara toca creuar aquesta mini serralada d'aquí al davant, ben verda. Són uns 8 quilòmetres fins a l'altra banda i se'ns acaba la tranquil·litat, em temo, perquè just després d'aquestes muntanyes ja comença carretera, autopista i coses de l'estil. Mireu aquí, un monument clarament de l'època soviètica, ja molt fet malbé. Sí, aquestes cares, aquestes formes, aquestes maneres de pictogrames, molt soviètic. I aquí sota també una creu, que sembla ja més nova, sembla que vulguin posar aquí aquesta espècie de cementiri que hi ha. M'he quedat sense aigua, tu. Creieu que em puc trobar o què? No sé, Guapa aquesta pista, no? Així tot verd al voltant. Hi ha algunes plantacions, pel que veig. Està entretinguda perquè he d'anar esquivant bassals com aquest tota l'estona. Però està guai. Molt bé. Són les 6 i pico. Bueno, tu, avui que surti el que surti, és igual, tu. Acabem el dia de la millor manera possible. Aigua! Aigua! Va, no estava patint, però tenia set, Fiu! Buah, ara m'he posat per un camí que en teoria és una drecera, m'estalvia uns 2 quilòmetres, però mireu, Mireu per on vaig, ajupit, tot ple de fang. Els peus, se m'enfonsen, Oh! Va. Però avui, com vaig just de temps pel tema aquest que ha passat aquest matí, tampoc sabia que era així, Mare meva, són només, en teoria, 800 metres d'aquesta jungla. I ja n'he fet 150. És que a més ja té aranyes, esbarzers. Mare meva, no sé si m'estic empenedint, Per allà no hi ha marxa enrere. O sigui, el camí existeix, Vinga, va. Ho he aconseguit. Ha sigut dur. Però no tan dur com algunes pistes amb esbarzers a Grècia, que eren un infern, però sí. Bueno, quina hora és? Les 7:15. Vinga, hora i mitja. Encara queda. Let's go. Aquest minimarket,
Aquest minimarket, comptava amb aquest minimarket per poder carregar la bateria, que no és que em quedi sense, però n'aniré bé una enxufada de 20-30 minuts. Tampoc hi ha aigua aquí. Aquí hi ha una escola, podria intentar colar-me a veure si trobo algun endoi. No és plan, no és plan. Bueno, no sé, potser alguna més al camí. Ara estic a una carretera. Espera, que he parlat massa ràpid. Al costat del minimarket tancat n'hi ha un altre d'obert. Seria aquest el que apareixia al mapa. Bueno, doncs compro alguna cosa i vaig a preguntar a veure si em deixen carregar una mica. Ok, he pogut carregar d'un 14 a un 60 i pico % i són les 8 menys 5. Tinc uns 50 minuts per caminar abans que se'n vagi el sol i després sempre una mica més, perquè sempre queda una mica de llum. A veure on acabo. Ara estic a una carretera principal, són les 20:48, s'ha anat el sol fa 2 minuts i, bueno, hi ha un lloc que m'agrada, a 1,5 quilòmetres. Bueno, doncs arribo en principi. El que és una mica temerari perquè, clar, els georgians condueixen malament. Estic a una carretera sense voral, bueno, ara hi ha una mica d'herba, però hi ha zones que no, i és fosc. No seria l'entorn més ideal. Però bueno, només han de ser uns 20 i poc minuts. Bueno, aquí hi ha l'entrada a un camp, com els vells temps, tu, acampant a camps al costat de la carretera. Doncs sí, aquesta és l'entrada. I, bueno, aquí hi ha una zona de camps. Vale. Serà qüestió de trobar l'accés al que sigui més convenient. Ho he aconseguit. Doncs avui resum dintre la tenda perquè ja és tard, són les 10 menys quart o així. A fora hi ha mosquits. Ja tinc el cuscús aquí preparat. I res, tu, al final he acampat a un camp. Estic a un camp. És un lloc que, bueno, està bé per sortir al pas. Queden 48 quilòmetres fins a Kutaisi. Podré arribar demà? Sí, és una pallissa, però podré. Bueno, és 48 quilòmetres fins al centre. Per tant, bueno, sempre em puc quedar una mica a les afores, el que sigui. Bueno, demà veurem què faig. Avui, 45 quilòmetres, 500 metres de desnivell positiu. D'avançar només 41 pels 4 quilòmetres aquests d'anar a buscar el trípode i tornar. Cap cafè, cap te, 2 refrescos, m'he gastat 3 euros i he parlat només amb els 3 nens. Bueno, no està malament el dia. No està malament tenint en compte tot plegat. Va, bons moments i mals moments. Bona nit.